Coplejant. Som a tot el país, Coplejant.cat. a totes les xarxes. Som joves. I som al teu mòbil. I a la teva ràdio. El magazín que t'informa de tot allò que és notícia al món immens de la sardana i la copla. Escolta'ns, llegeix-nos, mira'ns quan tu vulguis, on tu vulguis. Coplejant. Amb Caral Pedemonte. Hola, sóc la Caral Pedemonte Nualart i en aquest vídeo exposo el meu treball de final de màster. De fet, com a captatio inicial, acabeu d'escoltar la falca genèrica del coplejant i aquí és on entra en joc aquest treball. Segurament ja ho haureu pogut intuir, però aquest treball consisteix en la justificació, producció, execució, desenvolupament i avaluació d'un magazín de copla i sardana en àmbit de tot el país, però produït i distribuït des de les emissores locals, que vol ser transmèdia, amb contingut per ràdio, televisió i a les xarxes socials. Som a Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, Telegram i YouTube. Tot és @coplejant, setmanalment, aquest contingut. És un projecte viu que es produeix des de Ràdio Calella de Televisió i s'emet a un total actualment de 63 ràdios arreu dels països catalans. Per això el nostre eslògan és aquest que veieu aquí projectat: el coplejant t'informa de tot allò que és notícia al món immens de la sardana i la copla. Aquest és un projecte de comunicació cultural transmèdia que fa 6 anys que funciona i que tracta sobre sardana i copla. Però per què? I és aquí on comença el meu treball de final de màster, i és que en els meus anys d'experiència dins del sector de la copla he pogut detectar el problema que hi ha actualment a Catalunya de caràcter cultural i d'identitat, amb la mala reputació que tenen la copla i la sardana al país per 3 motius principals. En primer lloc, el background històric negatiu a causa, d'una banda, de la divinització del concepte sardana en la creació de la nació Catalunya a principis de segle XX, ho trobareu explicat al treball, i també a causa de l'impacte de la dictadura franquista sobre la sardana. També una segona causa, el nul reconeixement institucional del patrimoni coplístic i també l'envelliment constant del públic. Considero que és un problema greu perquè rebutgem el nostre propi patrimoni cultural, musical i identitari. Davant d'aquesta disjuntiva, aquest treball té com a missió fer conèixer i transmetre el patrimoni coplístic i sardanístic del país, esdevenint així l'objectiu del treball, que divideixo en 2 objectius específics que es podran mesurar quan s'avaluïn, que són revalorar aquest patrimoni i ampliar el públic al sector. D'acord amb aquests objectius, la visió del treball és el disseny d'un projecte de comunicació cultural que creï un frame, és a dir, un marc positiu al voltant de la copla i la sardana a través de la producció d'un magazín transmèdia que integri totes les formes de comunicació possibles: ràdio, televisió i també xarxes socials, per suposat. Tal com exposa Lakoff el 2004, creador del concepte frame que veurem en el marc de referència, no podem esperar que parlin de nosaltres i que ho facin de la manera que nosaltres volem. Hem de crear un marc al voltant del tema que ens interessa, dotat dels adjectius, les connotacions i els contextos que a nosaltres ens interessen. Això ho puc fer a través de l'edició del podcast, el marc amb el qual comunico les notícies, el trio jo com a gestora cultural, de la mateixa manera que jo trio quins temes són notícia. A més, també elegeixo la forma de presentar-les, i el mateix amb les xarxes socials, que són transversals i poden arribar a molts segments distints de públic. Per tant, aquest treball és rellevant perquè, a part de respondre a l'amenaça plantejada de la mala reputació que tenen la copla i la sardana actualment al nostre país, és un projecte únic, tal com veurem en el marc de referència, ja que no existeix cap programa de ràdio que integri una oferta de xarxes socials tan extensa i tan integral sobre el món de la sardana i la copla i que informi per tot el territori, des de tot el territori. Tal com es pot veure a l'annex 1, actualment s'emet a 25 comarques de Catalunya, a la Catalunya Nord i també a les Illes Balears, en 63 emissores diferents. En aquest sentit, també destaca la rellevància empírica i social de la investigació, ja que està en marxa i es poden avaluar els outputs que genera, com es pot llegir a les conclusions. Com a índex, aquest treball aporta primerament un marc de referència on s'analitza el panorama comunicatiu al país al voltant de la copla i la sardana, i conté una segona part que fa un repàs del concepte framing i de l'efecte de les xarxes socials en la comunicació. A continuació es desenvolupa un estudi de viabilitat amb una anàlisi d'AFO i es recullen tots els recursos materials, humans i econòmics disponibles per a l'execució del projecte.
Seguidament trobarem la descripció del projecte, un projecte que fa 6 anys que roda i, per tant, es poden detallar des del disseny corporatiu del projecte fins al seu organigrama, el seu cronograma, les accions que desplega i, sobretot, el pla d'acció del projecte, on es detalla la difusió del magazín per a les emissores locals que el vulguin i la difusió també del contingut per a xarxes socials. Finalment, incorporo un apartat de conclusions on es fa una avaluació del projecte. En el marc de referència, en primer lloc, desenvolupo un estat de la qüestió sobre el panorama informatiu al voltant de la cobla i la sardana i es pot resumir que actualment es cobreix bàsicament per programes de ràdio amateurs repartits de manera bastant homogènia per tot el territori català. Actualment hi ha 142 emissores que emeten 73 programes de temàtica sardanista. Ho podeu veure a l'annex 2 del treball. D'aquestes 142 emissores, només 7 són de caràcter nacional i d'aquestes 7, 3 emeten només en línia. I això tenint en compte que el programa Coblejant ja ocupa 63 d'aquestes emissores. Els programes que es fan en emissores locals són amateurs, fets per radioaficionats i, per tant, representa que el 95% del contingut informatiu sobre premsa de sardana i cobla es fa des de l'afició o el voluntariat, un aspecte que permet subsistir aquest sector informativament, perquè d'altra banda no es cobriria, però per contra contribueix a perpetrar aquest marc negatiu al voltant d'aquest sector perquè són programes que per la seva manca de pressupost estan mancats de producció i de contingut actualitzat. Per aquest motiu vaig creure la necessitat fa 6 anys d'iniciar el projecte Coblejant, ja que vaig detectar d'una banda una manca d'informació en relació amb el món de la sardana i la cobla, tant en mitjans generalistes com en locals, i de l'altra, els que sí que en informaven ho feien des d'un cert desconeixement, generant un marc mental negatiu entre els seus oients que provoca tots els problemes que he encerclat a la introducció, des d'un desprestigi del sector fins a la precarietat dels músics que es dediquen professionalment a la cobla. La meva intuïció tenia molt a veure amb la teoria del framing de Lakoff. Ell la desenvolupa en el terreny dels partits polítics, quan un partit parla de temes dels quals no n'és el guanyador en una campanya electoral, aquest partit perd les eleccions perquè ha entrat en el marc del partit adversari, però la podem aplicar perfectament al nostre terreny, ja que té molt a veure la manera com presentem la cobla i la sardana com a programa o mitjà amb la connotació que li donaran els nostres oients, espectadors, públic o usuaris a les xarxes. I és que el framing, marc o enquadrament en català, segons Lakoff, és la manera com s'explica un tema concret. No és el mateix presentar el concepte sardana des d'un programa sense producció, amb locució monòtona i sense coneixement de tota l'actualitat sardanista, que fer-ho en un magazín amb producció de temes setmanals i des d'una visió modernitzada amb perspectiva de gènere i que tingui un concepte de tot el territori. En aquest sentit, quan vaig iniciar aquest projecte que s'ha anat construint progressivament, vaig veure la necessitat d'informar des del coneixement d'un tema que no estava ben vist per la nostra societat i, per tant, no se'n tenia coneixement de com pot ser d'extens. I és que ja ho va dir Bennett el 2015 a través de la seva teoria de la indexació, que els periodistes tendeixen a usar les mateixes visions que hi ha en els cercles oficials sobre un tema. Per tant, no trobarem fàcilment referències a la sardana perquè, tal com exposen Ayats Costal i Rabaseda en un article el 2009, aquesta va quedar apartada del focus públic i mediàtic en l'entrada de la democràcia. I quan ens trobem referències, aquestes són cròniques que pretenen reforçar el discurs negatiu cap a aquesta. I és que aquest és el discurs majoritari que actualment té Catalunya sobre el sardanisme. D'altra banda, com que incorporo en la meva proposta les xarxes socials, també n'analitzo el seu efecte en el marc de referència i tota la literatura actual les enfoca com el canal comunicatiu de la contemporaneïtat. Permeten acostar-nos al nostre públic potencial a través de captar-lo proposant una relació emocional amb el projecte, creant comunitat a través d'una conversa activa a les xarxes d'aquells elements, discussions o situacions que susciti el programa. Seguim i també desenvolupo en el treball un estudi de viabilitat basat en una anàlisi d'AFO i el recompte de tots els recursos que s'utilitzen per produir i desenvolupar el Coblejant. Crec que la principal fortalesa del nostre projecte és que coneixem el producte del qual parlem. Tenim una xarxa de contactes i aquesta fortalesa contrarresta la nostra major debilitat, que també pot ser un aspecte positiu, que és la falta de recursos econòmics per a desenvolupar el projecte que neix del voluntariat.
Això pot comportar l'amenaça que algun dia, si no es remunera, s'hagi d'acabar el projecte per falta de temps dels seus integrants o que no es pugui fer prevaldre el criteri periodístic de les informacions. Però, per altra banda, genera l'oportunitat que es pugui tractar el món de la cobla i la sardana des de dins, creant un marc positiu, com dèiem, sobre aquests. Pel que fa als recursos, no tenim un pressupost com a tal, perquè el projecte és voluntariat, però els recursos es basen sobretot en la infraestructura, que és que Ràdio Calella Televisió assumeix el cost econòmic del material necessari per a la realització del programa de ràdio, amb material com ordinadors, micròfons, càmeres, estudi de gravació, taula de so, programes d'edició d'àudio i vídeo, domini web, plataforma WordPress, veus en off, i també utilitzem els nostres propis mòbils per gestionar el projecte. Ràdio Calella Televisió també paga una quota d'aproximadament 100 euros anuals a la Confederació Sardanista de Catalunya perquè jo, com a informadora sardanista, rebi els discos, llibres i novetats relacionades amb la sardana a la redacció. I pel que fa als recursos humans, tenim 3 persones al projecte. Un reporter, que és una persona que va fent vídeos de tots els reportatges i de totes les activitats sardanistes pel país, dedica 5 hores a la setmana al projecte Coblejant. Llavors hi ha el cap tècnic de la ràdio, que inverteix unes hores de la seva jornada laboral a la postproducció i distribució del programa, també unes 5 hores setmanals, i la meva persona, que es dedica a l'edició, la coordinació, la producció, la locució i la postproducció del magazín i contingut a les xarxes i edicions especials i els directes que també fem. Faig recerca també de noves ràdios i atenció al correu i dedico unes 15 hores setmanals al projecte. Pel que fa als recursos per avaluar, fem servir les mètriques de les xarxes socials, que són gratuïtes, i també el recompte de nombre de descàrregues del podcast a la web. Si passem a la descripció del projecte, com ja podeu veure en la mateixa presentació, el Coblejant té definida des del seu inici una línia editorial molt marcada pel que fa al disseny. Des del logotip fins a la sintonia i fins a les seccions del programa que les podeu trobar explicades al treball, no és casualitat que el logotip sigui d'aquesta manera. El blau representa el mar, ja que és un element que em defineix a mi i el projecte perquè neix a Calella, la meva ciutat, i el color magenta de la trompeta vol ser el color de les maduixes, típiques del Maresme i que tenen una vinculació especial amb mi. De tots els instruments de la cobla es va triar la trompeta perquè és l'instrument que és de caràcter transversal, com tot aquest projecte comunicatiu. Pel que fa a l'organigrama, ja m'ha explicat que en el projecte hi treballen 3 persones utilitzant la infraestructura de Ràdio Calella Televisió, i pel que fa al cronograma trobareu detallada una taula amb totes les tasques que aquestes 3 persones fem setmana rere setmana i que són interdependents entre elles. Pel que fa al pla d'acció, el Coblejant naixia la primera setmana del 2017 atenent a la missió de fer conèixer aquest món de la sardana i la cobla amb una connotació positiva, i totes les accions que s'han desenvolupat des de llavors han anat canviant però sempre han anat d'acord amb aquesta missió. Actualment el magazín consta de fins a 17 seccions on passem les notícies, novetats i iniciatives més destacades del sector i el compaginem amb música de cobla. Un dels nostres eixos principals és el territori. Parlem de tots els racons de Catalunya sempre en clau local i també sempre hem integrat la perspectiva de gènere. La meva condició de politòloga no ho permet fer d'una altra manera. El projecte té una part molt important de difusió per emissores, ja que tenint l'objectiu de fer conèixer aquest sector, nosaltres distribuïm el programa gratuïtament i sense imposicions horàries a totes les emissores locals que el vulguin. Així podem fer que el projecte s'expandeixi per tot el país, però sense marxar de la ràdio local on hi ha menys barreres d'accés. El Coblejant també fa una gran tasca de difusió per xarxes socials on la línia editorial del projecte hi és present a totes les plataformes. Generem contingut gairebé diari a Instagram, a Facebook, Twitter, TikTok, Telegram i YouTube, i a la web, amb l'esperit que cada persona, en funció de les seves capacitats o condicions, consumeixi el nostre producte de la manera que li sigui més còmoda. Hi ha gent que només escolta el podcast i hi ha gent que només s'informa a través de les històries del nostre Instagram. En l'apartat de conclusions es fa una avaluació ex dure del projecte, ja que està en marxa, i per la nostra manca de pressupost que ens obliga a ser creatius, fem servir en primer lloc les descàrregues del podcast a la web. Aquesta gràfica marca l'evolució de descàrregues dels més de 300 podcasts que hem fet des de l'inici del projecte i deixa veure que la distribució del programa a les emissores locals que el vulguin, de manera gratuïta i sense condicions, fa augmentar proporcionalment el públic que consumeix contingut de cobla i sardana. Per
que vam començar a distribuir el podcast quan portàvem una mica més d'una temporada al voltant del programa 100 i es veu reflectit en la pujada en el nombre de descàrregues. Això permet assolir el nostre objectiu general, que és fer conèixer i transmetre el patrimoni coplístic i sardanístic de Catalunya. Per tant, les dades ens demostren que el coplejant és eficient en relació als seus objectius. També compta per saber si el nostre contingut genera interès als usuaris i, per tant, complir els objectius d'augmentar el públic i revalorar el món de la sardana i la cobla, l'engatjament que generem a les xarxes. I això són les interaccions que els usuaris als quals arribem tenen amb nosaltres. I és que l'altra mètrica d'anàlisi que tenim són les que generen gratuïtament les xarxes socials. Per exemple, en els darrers 3 mesos, si ens centrem en Instagram, destaquen els bons resultats dels nostres Reels, un format que vam començar a utilitzar aquest estiu passat, i que en els últims mesos acumulen milers d'interaccions entre m'agrades, comentaris o comparticions. En definitiva, crec que el projecte Coplejant permet assolir de manera constant i diària els objectius proposats, com són revalorar el patrimoni coplístic i ampliar el públic potencial, d'una banda perquè el creixement a les nostres xarxes demostra que cada cop hi ha més gent interessada en el contingut de sardana i cobla, i en aquest sentit creix el públic potencial perquè els agrada la manera com presentem aquest producte. Per tant, revalorem aquest patrimoni a través del frame. I d'aquesta manera complim l'objectiu de fer conèixer el patrimoni coplístic de Catalunya. En certa manera, i segurament a petita escala, però ho podem fer. I això ho fem des de fa 6 anys, des de la primera setmana del 2017. És cert que aquestes conclusions s'extreuen d'accions que són, en definitiva, un petit gra de sorra al món immens de la sardana i la cobla, però crec que totes les iniciatives compten a l'hora de fer valdre la cultura popular, i més quan parlem de sectors tan estigmatitzats com aquest que acaben esdevenint contracultura i que, per tant, cal preservar. Finalment, voldria agrair la bona predisposició del meu director del treball, en Jaume Camps, que ha atès totes les meves necessitats al llarg de tot el procés de creació del treball. Moltes gràcies per la vostra atenció, i per més informació, a part del treball, podeu consultar totes les xarxes socials del Coplejant, @coplejant, o a la pàgina web coplejant.cat, i evidentment no podem acabar sense escoltar com és la sintonia del programa composta expressament pel Coplejant. Moltes gràcies.